benvingudes a un altre programa de No passa res. Avui amb nosaltres la portaveu de CUP Capgirem Barcelona, Maria Rovira, benvinguda. Hola, bon dia. Comencem amb una pregunta d'actualitat. Llaços grocs a les institucions durant els períodes electorals, sí o no? Bé, nosaltres, i jo particularment, el que pensem és que el llaç groc, tenint en compte el moment d'excepcionalitat política en el que estem, on tenim presos i preses polítiques, on tenim persones exiliades per haver permès debats parlamentaris o debats en seu parlamentària, per haver permès que es fes un referèndum, és a dir, que la gent pogués votar i pogués decidir el seu futur, per haver també escrit alguna cançó, que tenim persones exiliades per aquests motius, nosaltres entenem que al final el que simbolitzen i el que representen és que no tenim una normalitat democràtica i que vivim en el si d'un estat absolutament autoritari que no compleix uns mínims perquè es puguin donar les garanties d'un estat democràtic. Per tant, més enllà del simbolisme que pot representar el llaç groc, per nosaltres sí que és important evidenciar que estem en un període electoral i en unes eleccions que no es produeixen en un estat de normalitat, i aquí sí que creiem que cal posar de manifest això. Com ho fem? Doncs entenem que mantenir el llaç groc és una qüestió de dignitat, és una qüestió també de voler evidenciar i de voler posar sobre la taula aquesta situació d'excepcionalitat política i d'anormalitat democràtica, i per tant nosaltres defensem que aquests llaços grocs s'han de mantenir, però s'han de mantenir més enllà del simbolisme que això representa, tenint en compte la realitat en la que ens trobem i amb la deriva antidemocràtica en la que estem immersos. Després entrarem a comentar una mica el moment d'actualitat política i el referèndum i d'altres coses, però m'agradaria preguntar-te, aviat es compliran 4 anys de la teva entrada en la institució, i com ha canviat la teva percepció respecte a la institució i la forma de fer política estant dins de la institució? Bé, jo crec que també cal contextualitzar que nosaltres, com a Esquerra Independentista i com a CUP concretament, era la primera vegada que entràvem a un ajuntament com l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, nosaltres sabíem certes qüestions que hi havia en aquest ajuntament i certs debats que es produïen a l'Ajuntament i certes maneres de funcionar de la institució, concretament també de l'Ajuntament de Barcelona. Ara bé, no coneixíem tota la realitat que s'amagava darrere d'aquesta institució. Sabíem que les institucions representen uns interessos determinats, que guanyar un ajuntament o guanyar en el marc d'aquesta democràcia representativa una majoria en el si del consistori no et dona les eines per fer totes les transformacions que tu voldries fer, en el sentit que la institució representa uns interessos determinats, té unes dinàmiques de funcionament, té unes inèrcies de funcionament, i la ciutat de Barcelona també està governada pel lobby restaurador, pel lobby hoteler, pel lobby dels comerciants, pel lobby turístic, en definitiva, i per tant que hi ha moltes qüestions que, per molt que tu tinguis un control des d'allò públic, durant la deriva que hi ha hagut els darrers 30 anys, els privats han acabat gestionant moltes de les qüestions principals de la nostra ciutat. Per tant, hem corroborat tot això i ho hem vist de primera mà. Ho heu corroborat, per tant, diguéssim que la percepció que tu tenies prèvia s'ha correspost amb el que has vist un cop has arribat a la institució. Totalment, i jo crec que s'ha accentuat, perquè ho veus en el dia a dia, ho veus també en els múltiples òrgans que existeix dins de la institució i aquells òrgans i consorcis público-privats que gestionen polítiques públiques, en definitiva, i diners del conjunt de les veïnes per uns interessos determinats, i això ho hem palpat diàriament, de la mateixa manera que hem palpat la privatització de serveis públics a costa de les condicions laborals de les treballadores per engreixar les butxaques d'unes poques empreses que gestionen a dia d'avui molts dels serveis de la nostra ciutat. Pots posar algun exemple concret per explicitar aquesta col·lusió d'interessos? Per exemple, d'una banda, pel que fa a aquesta connivència público-privada de la que parlàvem, tenim el Consorci de Turisme,
on des d'allà es decideix la política pública de promoció turística de la ciutat, i és un ens on l'Ajuntament hi és, però també hi és tot el lobby turístic de la ciutat de Barcelona, i allà es decideixen les polítiques turístiques de la ciutat, polítiques turístiques que tenen un gran impacte en les condicions després materials de les veïnes i en la situació que trobem a dia d'avui en els diferents barris, tant de precarietat laboral com d'expulsió de les veïnes, com d'augment dels preus de l'habitatge, etc. I per tant, des d'un ens públic o privat que governa Gaspar, s'estan decidint com es destinen els diners a promoció turística de la ciutat. Un exemple seria aquest, la connivència público-privada, que té una relació directa amb el model de ciutat en el que ens trobem. I de l'altra, sobre l'externalització i la gestió privada de serveis que són de titularitat municipal, trobem, per exemple, el servei d'atenció domiciliària, que a dia d'avui està gestionat, entre d'altres, per l'empresa de Florentino Pérez, amb una situació de les treballadores que han posat de manifest moltes vegades que és d'absoluta precarietat, i en una ciutat que teòricament està avançant cap a posar les necessitats de les veïnes al centre. El servei d'atenció domiciliària és un servei fonamental que té 4.000 treballadores, i com pot ser que un servei absolutament feminitzat, que fa tasques de cura directes cap a la gent que ho necessita i que totes en algun moment necessitarem, estigui en aquestes condicions. La CUP és l'única força parlamentària que es declara obertament anticapitalista. Jo et volia preguntar què significa ser anticapitalista avui, més enllà de comulgar amb aquesta necessitat teòrica d'acabar amb el capitalisme. Bé, jo crec que parteix de l'anàlisi que el model econòmic i el model social en el que ens trobem és un model que va en detriment de les condicions de vida de les treballadores i de les veïnes de la nostra ciutat, en aquest cas de la ciutat de Barcelona, però també del conjunt dels països catalans i també a nivell mundial. I per què diem això? Perquè el capitalisme, en definitiva, el que posa per davant són les condicions del mercat, és l'augment del capital, són els beneficis de l'empresa privada, posant al centre sobretot aquest fet que la propietat privada sigui intocable i sigui aquell motor que mogui tot el que passa al seu voltant, i nosaltres el que diem és que el que cal posar al centre precisament és el benestar de les persones, el desenvolupament de les persones, les necessitats de les persones, i tenint en compte també que tenim un planeta finit, és a dir, tenint en compte que no podem desenvolupar tot a costa del planeta sense tenir en compte aquests límits reals que hi ha, ni a costa del planeta, ni a costa de la salut, ni a costa de les condicions que necessiten les persones per poder desenvolupar-se dignament. Per tant, quan diem que som anticapitalistes, nosaltres ho diem des de la lògica que el sistema capitalista no ens proveeix d'aquelles necessitats més bàsiques, ni tan sols les posa al centre, ni tan sols és el seu objectiu, i que necessita d'aquesta explotació de les persones per tal d'ell poder-se reproduir. I aquí ja, quan fem l'aliança entre el sistema capitalista i el sistema patriarcal, ja ens trobem que això genera unes condicions d'existència, sobretot per les dones de classe treballadora, que són encara més denigrants i que són encara més indignes. I per tant, com aquests dos sistemes es necessiten per reproduir una certa lògica i es basen en l'explotació precisament de les persones en l'àmbit laboral, però també a casa i en els diferents àmbits de l'esfera pública i privada de les persones. Llavors, entenc, segons el que m'has dit, que depèn més d'un diagnòstic sobre la realitat existent i les condicions materials de la població. Un dels debats clàssics entre el marxisme o de l'esquerra és el de revolució i reforma. Vol dir que una vegada acceptat entrar dintre de la institució ja es deixa de banda la revolució com a tècnica possible per arribar a aquest canvi de sistema? Clar, nosaltres entenem que no. De fet, nosaltres entrem a la institució precisament per posar sobre la taula i perquè hi hagi una veu dissident dins del que és l'estatus quo, i que plantegi una realitat que existeix a la ciutat, que plantegi també les alternatives necessàries per superar això, i alhora també per esdevenir dic de contenció de polítiques neoliberals. És evident que des de la institució hi ha moltes qüestions que
no es poden fer, perquè és una institució que no és neutra, que representa uns interessos determinats, que està lligada històricament en el marc de la democràcia liberal a reproduir tota una sèrie de mecanismes, però nosaltres el que sí que veiem és que el fet de no tenir un control sobre la política pública que gestiona des de l'administració, perquè el que fa el sistema neoliberal també és que les institucions acabin sent i les administracions públiques acabin sent meres gestores de la situació i de les condicions de les treballadores de la ciutat. Nosaltres el que diem és que com a mínim ser-hi per aturar aquesta dinàmica, i aturar aquesta dinàmica sí que sabem que es pot fer dins de la legislació que tenim actualment inclús, i que no cal ni plantejar-se desobediència, que nosaltres apostem també per la desobediència quan això sigui necessari, però que creiem que hi ha un marc ampli per millorar les condicions de vida actualment. Una pregunta o un parell de preguntes de política municipal. Segons l'últim baròmetre, que crec que és del desembre del 18, el principal problema que s'assenyala és el d'inseguretat ciutadana. Però alhora, si veiem les dades, no hi ha un increment substancial ni de furts amb violència. Llavors et volia preguntar què creus que significa, què és això de la percepció ciutadana sobre seguretat, perquè possiblement té a veure amb altres coses que no són les dades objectives sobre les condicions. Sí, nosaltres hem fet com un debat molt ampli sobre tota la qüestió de seguretat. Nosaltres ja aquest darrer any ja veiem que portem, de fet han estat 4 anys de campanya electoral, perquè també hi ha hagut molts comicis i també la lògica institucional i de partits que hi ha actualment fa que constantment s'estigui en campanya electoral. Però ja vèiem la deriva que s'estava agafant des de mitjans de comunicació i des de certs partits vinculats a l'estatus quo de la ciutat de Barcelona, com es volia aprofundir, com es volia utilitzar certs problemes que són reals i que passen a la nostra ciutat, com es volien vincular directament en un problema d'inseguretat. I nosaltres creiem que tota aquesta voràgina que genera entorn de la inseguretat o la percepció d'inseguretat que hi ha a la ciutat de Barcelona va molt vinculada també als mitjans de comunicació i a l'ús que certs partits han fet d'aquests mitjans de comunicació. De fet, això també ens recorda a com es va acabar formulant l'ordenança al civisme, que va haver-hi un estiu on es va fer una campanya molt agressiva per part de l'avantguàrdia, on parlava cada dia de la situació en la que es trobava la ciutat de Barcelona, que això que al final acaba derivant en una ordenança del civisme perquè es posen les condicions perquè això així sigui acceptat. Llavors, nosaltres amb la qüestió de la inseguretat veiem una situació semblant. Ara bé, nosaltres el que volem situar és, com tu deies, les dades no són significatives pel que fa a l'augment de furts i pel que fa a allò que tradicionalment s'ha considerat com a inseguretat, i nosaltres el que plantegem és que es donen unes situacions d'inseguretat que no venen donades única i exclusivament per una situació d'augment de furts a la ciutat, sinó que hem d'entendre la inseguretat com aquelles necessitats que a dia d'avui no estan cobertes a la nostra ciutat, i per tant obrir el ventall d'allò que considerem que és seguretat. Es podria parlar, per exemple, d'inseguretat a l'hora d'emancipar-se, d'expectatives... Correcte, el dret a l'habitatge, per exemple, a la ciutat de Barcelona durant aquests 4 anys han augmentat els preus de lloguer, s'està expulsant veïnes, sobretot persones joves i persones grans de casa seva, inclús de la ciutat de Barcelona, estan havent-hi uns processos de gentrificació espectaculars a diferents districtes de la nostra ciutat. Per tant, nosaltres creiem que la seguretat en matèria d'accedir al dret a l'habitatge, la seguretat en matèria d'accedir als serveis públics de la nostra ciutat, la seguretat d'accedir als serveis d'educació, a serveis sanitaris, la seguretat de tenir garantits drets. Les persones migrades no tenen garantits tots els seus drets a la nostra ciutat i representen una població molt important. Per tant, nosaltres creiem que quan parlem d'inseguretat hem de parlar de tot això,
no única i exclusivament dels furts que tenen una resposta segons l'Ajuntament i segons els partits d'ordre, però també de Barcelona en Comú, una resposta única i exclusivament policial. Els furts moltes vegades es donen com a conseqüència d'un conflicte també de classe i d'una realitat socioeconòmica determinada. I això no ho diem nosaltres, això ho diuen instituts independents en drets humans i que treballen específicament tot el que és en matèria de seguretat humana, sobretot, i en canvi veiem com aquesta lògica no s'ha incorporat dins dels partits d'esquerra precisament de l'Ajuntament de Barcelona i que s'han sumat a tot aquest discurs d'inseguretat que han anat traçant els partits de dretes. Ja que hem tret el tema de lloguer i l'accés a l'habitatge, digue'm 2 o 3 mesures concretes que des de l'Ajuntament puguin servir per millorar aquesta situació. Nosaltres, una de les qüestions que plantegem en primer lloc era fer un cens de pisos buits, de tots els habitatges buits de la ciutat de Barcelona. Aquests pisos buits, buscar els mecanismes legals per tal de posar-los dins del mercat dins de la borsa d'habitatge social de l'Ajuntament de Barcelona. Cal mobilitzar el parc d'habitatge que tenim a la nostra ciutat. D'altra banda, nosaltres creiem que calia generar un operador públic per tal de realitzar habitatge públic a la nostra ciutat i que hi hagués realment un control públic de l'administració, un control popular també per part de les veïnes de com es generava aquest habitatge públic a la nostra ciutat. El que hem tingut és un operador públic o privat, fet que a nosaltres ens ha alertat molt i no compartim que s'hagi desenvolupat aquesta proposta estrella per tal de revertir la situació de manca d'habitatge que tenim a la nostra ciutat. I una de les altres qüestions que estem posant sobre la taula, vista la necessitat que tenim actualment, l'emergència social, l'expulsió de veïnes que està havent-hi, l'expropiació d'habitatges buits en mans de grans tenidors sobretot, i de l'altra continuar ocupant i continuar treballant amb els grups d'habitatge que hi ha en els diferents barris per traçar aquesta estratègia de desobediència al cap i a la fi per garantir drets de les veïnes i que no hagin de marxar. Limitar els preus de lloguer seria... Limitar els preus de lloguer a nosaltres ens sembla també una opció necessària i imprescindible. Sabem que aquí s'ha anat passant la pilota entre les diferents administracions que ho han de fer. Ada Colau va dir que havia pactat amb Pedro Sánchez aquesta limitació de preus de lloguer, després vam veure que no era així. La Generalitat va fer un índex de preus, o ara diu que farà un índex de preus. A nosaltres ens sembla absolutament insuficient que es faci aquest índex de preu, i en tot cas si l'Ajuntament realment pot explorar el que és fer un índex, fer una regulació dels preus de lloguer, doncs entenem que també seria una proposta que s'hauria de posar sobre la taula i que s'hauria d'abordar. Ara bé, el que sí que sabem és que el preu del lloguer no pot passar al 10% dels ingressos que té una unitat familiar, i unitat familiar entesa des de la perspectiva àmplia, no només per reproduir aquelles famílies tradicionals. I això em lliga una mica en el que dèiem de què és la institució i què representa. Una de les qüestions que nosaltres ens hem trobat és l'enorme pes que tenen els serveis jurídics dins de la institució, i uns serveis jurídics que normalment són molt garantistes en el sentit dolent de la paraula, és a dir, són molt conservadors a l'hora de poder tirar endavant d'altres línies jurídiques que puguin rebatre models actuals que s'han utilitzat, i per tant generar nova jurisprudència que ens pugui obrir la porta a fer polítiques institucionals o des de l'Ajuntament que puguin ser transformadores de la realitat quotidiana que nosaltres tenim. I aquí és on nosaltres creiem que hi hauria d'haver hagut també un pes molt més important per part de l'equip de govern, de forçar serveis jurídics i d'intentar arribar al límit de tota la legislació que tenim, tant en base a les competències de la Carta Municipal, en base a les competències que tenim com a municipi, també en el marc de la Generalitat, en el marc de l'estat espanyol i a nivell internacional. I creiem que aquest esforç no ha estat del tot desenvolupat. Canviem una mica de terç. Un dels
debats que situen amb més perspectives de cara al futur és sobre la renda bàsica. I volia preguntar quina opinió et mereix la renda bàsica, si és un debat que estigui dintre la CUP també. Sí, nosaltres és un debat que hem fet a la CUP, que també el vam fer a nivell sobretot nacional, en el sentit de que es va presentar la proposta al Parlament de la renda bàsica garantida. Nosaltres l'aposta que tenim és d'una banda una renda que sigui no lligada al treball ni que sigui lligada a les condicions materials de les persones, una renda que sigui universal, que s'hi pugui accedir des de tots els canals. Hi ha d'altres propostes que ho lliguen a condicions específiques. Nosaltres en aquest sentit som més defensors de la renda universal, però el que tenim molt clar és que això no pot anar en detriment, és a dir, això el que ens posa sobre la taula és que a dia d'avui el mercat laboral no dona resposta a les necessitats de les persones i que tu pots estar treballant 8 hores al dia o 12 hores al dia i tot i així tenir dificultats per poder arribar a final de mes i per cobrir les teves necessitats més bàsiques. Per tant, això també ens ha de fer replantejar quin és el model econòmic, quin és el model de treball i laboral que tenim actualment i com nosaltres entenem que cal revertir també aquesta situació, com hi ha d'haver aquest repartiment del treball, com hi ha d'haver aquest repartiment de la riquesa, perquè aquesta renda és com a conseqüència de també fer un repartiment de la riquesa que tenim actualment i per tant de com gravem, de quina fiscalitat tenim i acompanyar un debat molt més ampli. Aleshores, creiem que hi ha diferents fronts que s'han de tenir en compte a l'hora d'aplicar aquesta renda, de la mateixa manera que ens sembla imprescindible no amagar que aquesta renda també va lligada a tenir uns bons serveis públics. Hi ha una garantia de serveis públics que siguin universals, que siguin equitatius, que siguin també inclusius i per tant que tothom hi pugui accedir sense condicions. Per tant, creiem que és un debat que afronta molts d'altres debats i que són imprescindibles a l'hora també de desenvolupar quin és el model de societat que nosaltres volem traçar o que volem construir. Fa pocs dies es confirmava la voluntat de Poble Lliure de concórrer a les eleccions al Congrés dels Diputats conjuntament amb Partit Pirata i Som Alternativa. I volia preguntar-te, ara mateix suposo que és un moment de decisions, per on es mou la CUP? Quin tipus de relació es pot establir en un futur veient com ha actuat Poble Lliure. Bé, nosaltres, clar, en el si de la CUP nosaltres ja vam fer el debat sobre concórrer a les eleccions al Congrés. Nosaltres vam decidir que no era la nostra opció, en tant que enteníem que el front antifeixista s'havia d'aturar sobretot a plantar encara al carrer, articulant carrer, i que crèiem que la via institucional és una via que des del nostre punt de vista està esgotada i que calia dedicar esforços precisament a traçar aquestes aliances estratègiques a nivell de països catalans, però també amb tot l'estat espanyol amb una mirada a llarg termini. Esgotada. Us està presentant eleccions, no pot estar esgotada la via institucional? Està esgotada en el sentit que des del nostre punt de vista, en tot cas, el fet de presentar-se a unes eleccions al govern a l'estat espanyol, em refereixo, que per nosaltres això hauria de formar part, en tot cas, d'una estratègia més àmplia que tu tens per fer front a la dreta o per fer front al feixisme, i per tant que tot aquest plantejament a priori i previ no hi era, i per tant que per nosaltres ara el que era prioritari era precisament traçar tot aquest front a nivell de carrer, a nivell d'articulació d'alternatives reals en els diferents barris. I, per tant, dedicar els esforços en això. És evident que Poble Lliure forma part de la CUP, Poble Lliure forma part del que entenem que és la CUP actual i el que és la CUP contemporània també, i com s'ha constituït la candidatura d'Unitat Popular, i per tant això ens ha tensionat les decisions perquè, clar, nosaltres com a CUP prenem una sèrie de decisions i aleshores una organització que forma part també d'aquesta CUP, en el moment en què no es pren la decisió que s'havia decidit, ells decideixen a concórrer igualment. Això, òbviament, ha tensionat a la CUP, però tenim molt clar que nosaltres continuarem apostant per decidir quin és el tipus de campanya que com a CUP fem,
creiem que Poble Lliure ha pres aquesta decisió i això ens obre les portes a poder fer un debat també estratègic, en certa manera, sobre què és l'esquerra independentista, quines entenem que són les prioritats i com abordem els diferents fronts de lluita en els que estem immersos i en tot cas el debat nostre centrarà sobretot en què fem nosaltres com a CUP a nivell d'articulació, d'organització d'aquest front antifeixista que entenem que és imprescindible tant al conjunt dels països catalans com també a nivell estatal. Quan dius que Poble Lliure forma part de la CUP actual, vol dir que potser no formarà part de la CUP preprocés? No, sí, em refereixo als darrers 30 anys de CUP i de com s'ha articulat la CUP. Poble Lliure ha estat, i els membres sobretot que formen part de Poble Lliure han estat persones estretament vinculades a la consolidació d'aquest projecte polític. Jo feia una mica referència perquè es comenta una mica que l'increment de vots que hagi pogut tenir la CUP, sobretot sobrevinguts pel moviment independentista, no és representatiu d'un nucli ideològic que potser prioritzava la lluita contra el sistema capitalista que la independència. Suposo que seria el pas aquest dels 4 als 10 diputats, una mica per això t'ho preguntava. Sí, jo crec que hi ha diferents factors que es van tenir en compte del pas d'aquest dels 3 als 10 diputats en el seu moment, també conjunturals, però jo crec que no hem d'oblidar tampoc que la CUP és essencialment una organització municipalista que es basa sobretot en generar alternatives arrelades al territori, amb un teixit popular, amb la construcció d'alternatives reals, en base als casals, en base a grups de dones feministes, en base també a grups d'habitatge, en base a l'articulació de la cultura popular. Per tant, jo crec que això tampoc ho podem oblidar i que en un moment donat es fa el pas també del Parlament per una situació conjuntural i per una presa de decisions que va haver-hi en el si del moviment de l'esquerra independentista. Està escrita la sentència del judici a l'independentisme? Jo crec que en certa manera sí que està escrita, és a dir, si veiem com s'està desenvolupant el judici, hi ha gent que està fent més seguiment que jo de com s'està desenvolupant el judici, però si ho vas seguint una mica, sí que és evident que hi ha moltes mancances, que hi ha moltes maneres en les que s'està expressant el fet que hi ha una sentència relativament escrita en el sentit que ja eren jutjats i que ja tenien la sentència abans d'entrar fins i tot en el si del mateix tribunal. Jo crec però que sí que la mobilització popular, sí que l'articulació de mobilització popular pot modificar o no aquesta sentència que en certa manera està escrita. És a dir, que aquesta gent se'ls disciplinarà i una manera de disciplinar tot el moviment independentista del conjunt del territori és a través d'aquestes persones i per tant sí que en certa manera creiem que això s'articularà en vista d'una sentència que serà dura i aquí haurem de veure quina és la resposta. Nosaltres el que ens preocupa i a mi el que em preocupa especialment és que estiguem dedicant uns esforços molt grans a seguir aquest judici, a seguir precisament tota aquesta lògica antirepressiva i abordar com ens estan reprimint i això ho estem lligant molt a la nostra estratègia i jo crec que això és un error i d'això precisament és el que nosaltres com a esquerra independentista volem donar-li una altra volta. Nosaltres entenem que el tema repressiu ha d'anar per una banda i que l'estratègia per assolir el dret a l'autodeterminació del nostre poble, per assolir una millora de les condicions materials de les persones i per transformar el model econòmic i el model social han d'anar per un altre i per tant creiem que és important, malgrat això, continuar treballant per avançar cap a aquesta independència, però que al final no és la independència per la independència, és la independència per ser sobirans, és la independència per poder decidir sobre quins models nosaltres volem desenvolupar-nos com a persones. Ja fa més d'un any que la paraula república s'utilitza en diferents partits polítics per significar algunes coses. La CUP continua considerant vàlids els resultats de l'1 d'octubre? La CUP creu que els resultats de l'1 d'octubre marquen
marquen un abans i un després, però sobretot en la lògica de que canvien l'imaginari col·lectiu. Jo crec que l'1 d'octubre simbolitzen un acte de desobediència massiva, que això canvia el fet de que molta gent comença a veure que si s'organitza, que si s'articula, que si ella esdevé subjecte polític, es poden transformar les coses, no? I es poden realitzar actes de desobediència massives i això ens porta a uns resultats com són els de l'1 d'octubre. Nosaltres considerem vàlid l'1 d'octubre en tant que va ser un moment en el que molta gent va posar per davant els interessos col·lectius que els interessos individuals i per tant això canvia la mentalitat col·lectiva del nostre poble. A dia d'avui, i veient com es desenvolupa després del mes d'octubre i què passa amb els resultats de l'1 d'octubre, nosaltres creiem que sí que generava en aquell moment un escenari de ruptura, un escenari que es podia haver aprofitat per aprofundir en aquesta ruptura amb l'estat espanyol, però que no es va aprofitar, que els partits polítics no van estar a l'alçada del moment i per tant que aquí totes hem de fer una autocrítica i també una crítica a certs partits i també òbviament a l'estat espanyol i a la deriva autoritària, repressiva, feixista, podríem dir que acaba agafant. Jo crec que ara per ara els resultats de l'1 d'octubre en són vàlids en clau de mostrar que nosaltres vam votar, que nosaltres vam guanyar, però que sobretot ho vam fer nosaltres, que no va ser ningú que ho va fer per nosaltres i per tant que això canvia l'imaginari col·lectiu en aquest sentit. Podem implementar una república? Jo crec que no es donen les condicions a dia d'avui per implementar una república, sobretot amb la deriva autonomista que han agafat els partits teòricament independentistes, d'una renúncia darrere una altra i no només en clau independentista, sinó sobretot en clau de canviar les condicions de vida de les persones. Han acatat la llei del dèficit de l'estat espanyol, el FLA, tenim múltiples mostres de com tenim un Parlament absolutament buit de sobirania, amb zero intenció i zero capacitat de voler desobeir i de voler realment esdevenir un subjecte polític propi, amb capacitat d'incidir i amb capacitat de prendre les seves pròpies decisions. Ja acabem i per relaxar una mica els temes, un llibre i una pel·lícula que recomanis. Un llibre que recomani... Doncs ara no sabria quin dir-te, és que me l'he llegit. Bé, jo crec que hi ha un llibre imprescindible que a mi m'ha acompanyat molt aquesta legislatura, sobretot perquè també he treballat molt el tema del feminisme, que és el de Silvia Federici, de Caliban i la bruja. I una pel·lícula que em sembla molt interessant perquè ara s'estan generant molts debats entorn al llibre que la Silvia Federici va realitzar entorn al marxisme, si realment es tenien en compte les condicions de la reproducció i les tasques de reproducció i sosteniment de la vida dins del marxisme clàssic, etc., que crec que és molt interessant seguir el debat també. I un altre llibre que crec que... i una altra pel·lícula, La comandante Ari, de les dones kurdes, que precisament la vaig veure no fa gaire i que avui és el dia del Newroz, el dia que celebra el poble kurd i que fa 2 o 3 anys hi vaig poder anar i que el poble kurd per mi també m'ha marcat un abans i un després i la lluita sobretot de les seves lluitadores a l'IPG i per tant per mi són un referent. Prenem nota d'aquestes recomanacions. S'acaba la legislatura, què et depara el futur? Esperem veure't en alguna llista? Espero que no. Normalment espero que no implica un sí. No. En principi ara m'agradaria... He continuat militant al meu barri i continuar militant al meu barri i després centrar-me. Jo soc psicòloga i també tinc moltes ganes de tornar a agafar això com a tasca principal
i crec que necessito també descomprimir-me una mica de tot el que hem viscut aquests darrers 4 anys i per tant també agafar aire fresc, agafar forces i acompanyar sobretot també les persones que entraran a l'Ajuntament. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies i fins al proper programa de No passa res. Això ha estat tot. Gràcies.